El primer, recorden, serà este dissabte contra el Johor. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. You know we go where the feeling is right. Ja hem vist refrescant i divertida sessió de treball per a l'Elx a la platja del Tamarit. Els franxavers han trencat avui la rutina habitual d'esta pretemporada amb una jornada intensa d'exercici que ha acabat amb un merescut bany. Jornada intensa i divertida de l'Elx en l'arena de la platja del Tamarit, lloc ideal per a fer activitats ben diferents a les habituals de l'entrenament. John, Valera, Bambo i Aguado s'han entrenat al marge i no ha estat dituro. En la sessió no ha faltat el baló com a exercici i un partidet molt distint. Només es podia tocar la pilota amb la mà i el cap. En els jocs d'agafar-se, Hosan s'ho ha vist complicat per a poder esquivar els seus contrincants. També era difícil escapar-se en la banderilla amb tots perseguint-se pel rogle. Mentre Sarabia ha provat un llançament descalç a porteria. El moment més refrescant ha arribat amb les carreres de relleus en l'aigua amb l'atenta mirada de Sarabia. El readaptador Aitor Soler ha acabat en l'aigua tot i la seva resistència llançat pels jugadors de l'Elx. Ha sigut un dels moments més divertits de la sessió. En el bany encara ha quedat temps per a fer-se una foto amb uns aficionats. Després de l'esforç, que millor que una bona fruita per a recuperar-se. Chicos, recuperar fuerza, mister. Venga, que a la tarde hay más. Primer amistós de pretemporada serà el 18 de juliol contra el Millwall de la segona anglesa. Buen día,